Gran il·lusió tenir l'Alícia aquí i la Mireia, la seva filla, perquè conflueixen coses molt interessants i emocionalment per Cervià, l'Alícia, com una part de les seves arrels venen d'aquí, el llibre Vierna, que, vaja, el bressol de Vierna és Cervià, no? Aquests carrers que nosaltres transitem i caminem. Ens fa molta il·lusió estar aquí, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta humida tarda de novembre, que ja és de nit i tampoc és fàcil, que tots tenim moltes coses a fer i és complicat i bueno, la veritat és que està tota la sala plena, han vingut els polítics, bueno, aquí a nivell local suposo que tot és diferent i molt més proper, no? I humà. Però bueno, ens fa molta il·lusió i evidentment que, clar, que té tot el sentit, no? Quan vam parlar amb la Núria vaig dir, i tant, és veritat que l'últim llibre, Lluny de la ciutat, vam fer una presentació a Girona. Sí. I ja va venir molta gent de Cervià, perquè va venir molta gent, sí, a Casa de Cultura de Girona, sí. I també tenia molt sentit perquè, com, bueno, potser no tots ho sabeu, però bueno, l'Alícia, que és la meva mare, com tots sabeu, doncs ja va escriure un primer llibre que es situa aquell sí que completament aquí, a principis del segle XX, lluny de la ciutat, i explica una mica la història de la teva família, no? Que eren masovers de Campfill de Déu, que suposo que molts ho coneixeu, i tota la vida del poble, realment és una passada perquè veus, bueno, pues, els cafès... Bueno, perdona, però està novel·lat, Està novel·lat, tot el que posa allà no és veritat tot. No, vale. Està novel·lat, com fan totes... Aclarim que... Sí, aclarim-ho. No volem queixes i... No, perquè em sap greu, perquè... No, però igualment realment és un molt bon homenatge. Sí, clar, sí, un homenatge al poble i al meu pare i així, sí, però novel·lat. Sí. Darrerament he llegit un llibre molt gruixut, una autora madrilenya, que explica, però ella ho diu, bueno, sí, està bé, però ho he novel·lat, vull dir, no tot és exactament com... No, és així. No, evidentment, quan agafem qualsevol relat real, basat en fets reals, però és una novel·la o és una pel·lícula de ficció, que no és ni un documental ni un treball d'investigació, òbviament has de novel·lar coses, sobretot completar coses que potser no saps, que ara parlem també que evidentment ho has hagut de fer amb Vierna, deduir coses, t'informes, et documentes, però hi ha moltes coses que no saps i que no hi eres allà, i no saps els diàlegs i no saps moltes coses, llavors... He intentat apropar-me, però... Clar, i tant. Doncs, aquest llibre ja passava completament a Cervià i és molt reconeixible, tot i que sempre és el petit poble empordanès, però tothom sap que és Cervià, i aquí també és el poble emporità, tot i que hi ha més escenaris. Aquesta novel·la es situa, com ja una mica es pot veure per la portada, a l'època medieval, concretament al segle XI, al voltant de la inauguració i consagració del monestir de Santa Maria, l'any 1053, i alguns personatges que vivien aquí, i també hi ha altres espais, la Catalunya Nord, Rià, Cuixà, hi ha més espais, però evidentment que passen moltes coses aquí, el castell, el monestir, també apareixen altres monestirs de la zona. Sí, perquè aquí, quan l'any 1053 va ser la inauguració de l'església, i llavors posteriorment van fer el monestir. Però aquí només és la consagració de l'església de l'any 1053, que va ser molt sonada perquè va venir molta gent de fora, del Conflent, de Barcelona, d'on sigui. Van venir molta gent a la inauguració de l'església de l'Ermesenda. Sí, exacte, moltes personalitats. Moltes personalitats. Aquest llibre barreja una mica personatges reals, com els contes i els mateixos senyors del castell de Cervià, que són reals, que són els Silvi, Llobet i l'Arabès. L'àvia, o sigui, la mare d'ell, si m'equivoco em corregeixes, que és la Vierna, que és un personatge real, que és el que dona el nom a la biblioteca. En canvi, aquesta novel·la, la Vierna, és una noia de 15 anys, que és com si ara... 19? 19, crec que és 19, perquè va néixer el 34, perquè al principi, quan s'explica ja una mica la novel·la al principi,
un personatge, acaba de néixer la Biarna. La Biarna neix l'any 1034 i després ja ens passem al 1053, que és quan fan la inauguració de l'església de Cervià. I l'any 53 ja té 19 anys, clar. Bueno, però és un personatge, aquest és un personatge fictici, de ficcionat, que ara veurem per què, perquè necessitaves aquesta protagonista i que tingués aquestes característiques, no?, de filla de no reconeguda del senyor, però amb alguns privilegis perquè vivia al castell, no?, i la gent que vivia a dintre o relacionat amb el castell tenia una mica més de privilegis o avantatges que els altres. Necessitaves una persona una mica llegida, cosa que era molt difícil a l'època perquè, evidentment, la taxa d'analfabetisme era altíssima, i et vas inventar aquest possible personatge, no?, que seria la neta de la Biarna real, la filla de Silvia Llobet, però amb una serventa, perquè, com potser sabeu, aquest matrimoni no va tenir fills, que de fet per això van donar, ara ho diràs tu millor, d'allò de les... La fillada de la sang per la fillada de l'esperit, sí. Exacte, van canviar la fillada de sang per la fillada de l'esperit i van invertir en aquesta església. Però a tu et va sortir que podria, com passava molt a l'època, tenir una filla il·legítima, que en aquell moment es deia aquest nom tan horrible de bastarda, i aquesta és la protagonista d'aquesta novel·la, aquesta noia jove, que és filla del senyor i que viu al castell, i d'una serventa, la Dolça. I aquest és un personatge de ficció, però que podria ser molt verosímil i que inicia una mica aquesta història, podríem dir, d'una aventura amb molta tensió, perquè li arriba una informació, no explicarem tot l'argument, però una informació molt greu, un possible atemptat, pot ser aquí, i llavors engega, tot i que es veu una mica incapaç, perquè una noia jove tampoc té contactes, però comença a iniciar una investigació i intentar impedir que això passi perquè no li interessa, perquè la persona que volen, que hi ha els rumors que volen aniquilar, doncs té uns ideals i unes idees per transformar una mica aquella societat feudal tan injusta, no? Sí, totalment injusta, sí. I no li interessa, també perquè comença a propugnar una fe, que també parlarem, que és el catarisme, que també parla molt al llibre del catarisme, que era una doctrina, una fe religiosa diferent al catolicisme, que va ser molt perseguida, que això també se sap poc, em sembla. Jo, si vols, començo allò que sempre començo de dir. Sí. A veure. Tu digues aquí. O sigui, com que el papa... Bueno, el meu pare era d'aquí, doncs esclar, cada any anàvem a la festa major. La festa major del juliol i la festa major de l'agost. No? Anàvem? No, ja està, només això. I clar, llavors anàvem de Raset a Cervià per un corriol que hi ha, el corriol que dona al bosc. I quan arribàvem aquí al monestir, la meva germana Glòria i jo, la meva mare, dèiem, mira, aquí hi ha una església mig derruïda, més no sé què. I a mi em va cridar l'atenció, era una nena de 5 o 6 anys i deia, oi, que és estrany que sigui això, sí, no... I llavors, clar, a l'època de l'escola franquista no parlaven de res, ni parlaven de romànic que vas a parar, ni romànic, ni monestirs, ni comtes, ni nobles de castell, ni res, no parlaven de res. I llavors, esclar, a mi em va cridar l'atenció, i van anar passant els anys i cada vegada tenia més interès jo per saber què va passar. O sigui, aquest monestir que no van poder, per lo que sigui, restaurar fins cap allà, ja que tirant a l'any 90 o així, no, Emilio, molt d'allò, doncs volia saber què havia passat. I llavors, clar, has de fer una investigació una mica exhaustiva, perquè, clar, no sabia res. Què passava aquí? Oh, és que al segle XI no se'n parla gaire, és que obscurantisme, és que no se sap res. No, s'ha de saber. I jo vaig començar a anar a classe, a aprendre què passava a l'edat mitjana, a veure què passava concretament al segle XI,
bueno, molt, va ser molta cosa. Però concretament? Concretament, bueno, la bibliografia, els Ferran Soldevila, el senyor Josep... Tot va venir d'un llibre que vas treure d'aquesta biblioteca. Bueno, llavors aquí, a cap d'uns anys, van fer aquí, a l'Ajuntament, un opuscle, un llibret petit. I bueno, em vaig posar molt contenta de dir que aquest llibret parla de que van inaugurar aquest monestir, aquesta església, a l'any 1053. Doncs a veure, vull saber ben bé què va passar el 1053. I bueno, hi va passar molts anys, i molts llocs, i anava agafant idees, i no me sortia, i les peces no m'encaixaven, però a veure, és que és del no-res, o sigui, has de treure aquí alguna cosa del no-res. A veure, què passava llavors? Hi havia el feudalisme, els amos i senyors són els que manaven, i la gent, si no estava a prop d'algú una mica important, allò important, de coretes, res, tots eren que estaven desbrossant tots els camps per plantar-hi blat, sègol, el que sigui. I jo vaig pensar, hi ha d'haver algú, has de trobar algú que pugui portar la història aquesta i explicar què va passar el 1053, quan van inaugurar aquesta església, i vaig trobar, bueno, tantes concubines i amistançades i amigues que tenien. No era possible que un castlà d'aquells del poble s'enamorés de la serventa. Sí, passa ara, passat abans, podia ser. Llavors era més difícil. Llavors va ser quan va sortir el personatge de Vierna. Llavors dona la casualitat que la castlana del poble, el Sunyer Llobet, tenia una dona que es deia Vierna i se va enamorar de la petita que va tenir la serventa. Per què? Perquè el seu fill no podia tenir fills. Ell no podia, el Selvi Llobet i la d'Alets no podien tenir fills. I llavors va ser quan, esclar, Vierna agafa un poder. Llavors què passa? Llavors ja sabem que tenim una protagonista possible. Què passa més? Caram, que em vaig enterar. Doncs que estaven recopilant unes lleis molt importants, perquè llavors què feien abans? Mira, fica la mà a l'olla, si se te cura abans ets el bo, i si se te cura després ets el dolent. Home, llavors ja va venir el Ramon Berenguer I, que era el net de l'Ermessenda, i va dir res, la seva dona, el Modis, li va dir res d'ordalies i judicis de Déu, res d'això. Vull dir, aquí s'han de fer unes lleis. Llavors van començar a recopilar. Llavors, esclar, jo tenia més dades. Tenia una noia protagonista, tenia també, diguéssim, tot això de la recopilació dels usatges i pensava, ui, pobre Ramon, aquest home vol canviar l'estatus quo assistent? Malament. I llavors què va passar? Se'm va ocórrer que podia ser que tingués una conspiració, que va poder tenir 10 de conspiracions, perquè, escolta, l'any 56, jo era el 53 quan va inaugurar, el 56 l'Església va treure la comunió, vaig comunicar al Modis i al Ramon Berenguer I, o sigui que no li tenia molta simpatia. O sigui que llavors tenim un 1053 fabulós, ja no és fosc, ja sabem coses, sabem moltes coses. I llavors un dia em vaig anar a Cuixà i jo vaig anar a Rià i un dia el meu gendre em va dir seu aquí aquest banc, no veus que hi ha un castell allà? Sí. I llavors jo vaig pensar, mira, un castell de Rià on va néixer el Guifré el Pilós. A veure, podria treure un personatge d'aquí jo, un personatge del Conflent també, perquè abans, clar, em feien passeres, tant era Tolós de Llenguadoc o no sé què, com aquí, era el mateix, no hi havia frontera, no hi havia res, i anar recopilant totes aquestes coses, se'n va, pregunta, va anar confegint aquesta història, i aquesta noia, doncs, esclar, aquesta noia, doncs, a través d'una religió que llavors hi havia, que no els hi deien el catarisme com ara els diuen els càters, no sé què, llavors els hi deien els heretges. O sigui, ja hi havia alguna heretge, per exemple, per la regió de la Xampanya hi havia una heretge, hi havia heretges ja, i si el trobaven els cremaven, i la gent normal del poble ho havia de saber, que l'Església Catòlica cremava els heretges, ho havia de saber. I llavors, aquí hi ha una senyora que també ho sap, perquè em vaig apuntar l'any 2000 per això, a un lloc que es diu CAOC, el CAOC, Centre d'Agermanament Occitano-Català, i allà, clar, allà tots són conferències, cursos de medieval, a veure, sobre els càters, que abans es deien bons homes, que no es deien càters, i llavors, esclar, vaig dir, ja ho tinc,
Qui ajudarà Vierna a que no matin amb el comte Ramon Berenguer I a la conspiració quan vingui la inauguració? Perquè la inauguració va venir, evidentment, hi va haver, que encara era una mica vella, però el Meseta també va venir, el comte Ramon Berenguer també va venir, i bueno, tot això va anar confegint una història. Anar pensant, ara treus d'aquí, treus d'allà, ara has estudiat això, has estudiat allò, i bueno, la història. I resulta ser que de no haver-hi res i oscurantisme, últimament el Martí Gironell, que va ser el primer que va fer l'entrevista a la Setmana del Llibre el 24 de setembre, em va dir: aquí tenim el que faltava, la peça que faltava pel segle XI, aquí la tenim, perquè tu parles de tot, parles de tota la part política i social que existia, i que aquesta noia, que és un imaginari, podia haver existit. I després una altra segona presentació, l'altre va dir, el José Luis va dir: no, és que ha existit aquesta noia. No ha existit, però podia haver existit, no? Com deia el Hemingway, m'és igual que sigui veritat o sigui mentida, el més important és que sigui verosímil en castellà, versemblant, o sigui versemblant. I llavors aquesta novel·la, doncs esclar, és versemblant. Esclar, llavors hi ha personatges de ficció, hi ha la llista, personatges imaginaris, tot, de ficció, perdó, i els dels reals. I llavors, doncs, esclar, llavors vas molt guiat. I és molt important el tema del catarisme perquè abans de començar la història, que comença l'any 1053, quan pocs dies després inauguraven l'església, no, he començat el 1035, quan allà a la regió de la Xampanya, prop de Reims, em van dir l'altre dia, a la llibreria Ona, prop de Reims, que és bastant amunt, ja cremaven els heretges. I una persona que va anar de viatge, hi havia una senyal allà que posa: nosaltres estem d'acord amb vosaltres. O sigui, hi havia una senyal que hi ha algú que ja estaven d'acord amb aquesta nova religió, que era molt més humanista, la religió del catarisme, bons homes, o com li volem dir. Era molt més humanista que la catòlica, que la catòlica en aquella època era, feien 1000 anys que havia mort Jesucrist, però també tenien bordells, tenien 50.000 concubines, no tenien cap respecte a res, els fills els deixaven abandonats, o sigui, havien de matar poder també, i llavors, esclar, a mi em va fer la il·lusió que aquest any 1053, quan van inaugurar el meu estimadíssim Cervià, doncs va passar això. I ja t'he dit, es pot saber, les coses són ficció i la realitat, o sigui, està combinat, no? Però sobre fets reals. Sobre fets reals. Ara que llavors tu no hi havia aquesta tal a Vierna, molt bé, o no hi havia... I l'ajuden els heretges, Els heretges que ja n'hi havia ajuden a la Vierna. Sí, o sigui, una mica per aclarir, els heretges era l'etiqueta que li havien posat els catòlics per dir són els dolents perquè pensen diferents a nosaltres, no? Perquè evidentment tu com narres a la novel·la fas un retrat de l'Església Catòlica molt corrupta. Però és que jo el que vaig aprendre a les classes... Sí, no, segurament era, perquè sobretot era totalment inflexible. Sí, inflexible totalment. I molt dura. I deien que inclús d'Ermesenda, perquè clar, això s'aprofundir una mica en un tema, perquè Ermesenda, la gran comtessa Ermesenda de Sant Daniel, perquè quan va venir aquí a inaugurar l'església el 1053, ella ja estava retirada a Sant Daniel de Girona. I deien que era, sí, alguns la trobaven bona, però els altres deien, mira, quan li arriba alguna esclava a casa seu, d'aquestes que ja li agrada més, que no li agrada el catolicisme, que li agraden més els heretges, la fot fora, ja no la vol, li dona patades i la fot fora. Clar, l'església era, encara ho és, Llavors tu tens la teoria, per les dades que has anat donant, que és la que exposa la novel·la, de que Ramon Berenguer, en la intimitat i sense fer-ho públic, per això ho van excomunicar pocs anys després, ja començava a... Sí, ja era molt avançat. Molt avançat i segons tu potser era càtar. Fins i tot aquests que eren una mica més avançats, jo quan estàs matant, estudiant allò i tal, els que ja eren una mica més que anaven una mica en contra de l'església, inclús hi ha una insinuació, tu que ho has llegit, de que si era o no era càtar, perquè ja no estava gaire contra l'Església Catòlica,
tot i que el poble deia que era un benefactor del poble, Ramon Berenguer I, però l'església, com que el veien tan avançat, que havia anat i havia agafat allà a Toulouse l'Almodis i se l'havien portat, que era una dona casada i que tenia fills, i l'església això no ho va trobar bé, i a cap de 3 anys o 4, el 56, després d'inaugurar aquí, es van excomunicar tots dos, l'Almodis i el Ramon Berenguer I. O sigui, després també, a veure, avui és la tercera presentació, el Martí Gironell, no sé si era Martí Gironell o el José Luis, no sé què anava a dir ara, però que van dir una cosa molt interessant, sí, que van dir això, que aquest poble és molt important, aquest poble es batia amb tots els comtats d'aquí, o sigui, es batia amb l'Empúries, es batia també amb el Conflent, amb Bandí, és igual, amb tots els comtats, no? I era un poble important, es batia amb tothom, però no pertanyia llavors, ells no volien que pertanyia al comtat d'Empúries, no, perquè ells, en aquell moment, l'any 1053, eren del Casal de Barcelona. Era el comte Ramon Berenguer I, que era del Casal de Barcelona, Cervià pertanyia al comte Ramon Berenguer I i l'Ermessenda, evidentment. Després no, ja vam fer que fos el comtat d'Empúries, el comte d'Empúries, aquí hi ha que la seva dona, la Vierna, la dona del Sunyer Llobet, que es batia amb el Luc d'Empúries, ella a la nit cridava, no sé què, l'havien d'agafar. Per què? Doncs perquè no volia, o sigui que llavors pertanyia a Barcelona. Per això van venir, no? Per això van venir, exactament, però després al final sí que va ser del comtat d'Empúries, evidentment, evidentment que va ser del comtat d'Empúries, i ho és, Sí, jo crec que aquí també pot ser que us interessi, que també ho narres molt bé, que és molt interessant, una mica com era la vida al poble, també a nivell més quotidià, perquè també hi ha personatges, camperols, que viuen les caborques, ara llegiré un petit fragment perquè veieu una mica aquell ambient que hi havia medieval, algunes cases que surten a la novel·la que ja existien com la d'aquí davant, una mica la vida al castell, que també és molt interessant, el que narres, la gent que vivia, com es vivia, i el que tu deies, que era un poble molt important. No, era un poble important, sí. Molt important. A mi també el que em sorprèn, que podries explicar, ja has explicat molt com t'has documentat, però és el que dèiem, comentàvem per aquí, que una cosa són els fets històrics, que els pots saber, pots llegir l'enciclopèdia i els pots posar, però l'altre és saber com vivia la gent en aquella època. Això no hi ha fotografies, és l'any 1000, no hi ha llibres de l'època que puguis llegir, potser vas a un museu i veus alguna cosa, però és molt difícil fer-te una idea, que no sé com t'ho has fet, sí que ho sé, perquè hi ha un llibre que llegies inclús de la sexualitat en el medievo i coses així, que clar, és que has de saber els detalls de com es pot sentir, què els hi preocupava, com vivien, com parlaven. Òbviament has fet una estilització perquè no pots exactament com parlaven, segurament seria difícil d'entendre i no sabríem. Però no sé com ho fas, que es transmets l'aroma i l'ambient i una mica et fas una idea de com es vivia a Cervià i també a tota aquesta zona, aquella època, molt fosca, molt fosca, molt injusta, que només sortir de les muralles ja era una temeritat absoluta. La teva vida perillava, aquí llegiré i en 5 minuts ja es troben dos morts, ara llegirem. Perquè intenten sortir de la muralla, llavors ja es troben els que... Potser un havia caigut de dalt del castell, bomba avall, no? Que l'havien trobat amb algú allà al castell, amb una senyora que no era... Perquè hi havia les dames que venien també al castell i havia gent d'altres llocs, d'altres comtats, i ensenyaven a cosir o el que sigui. I potser s'entenia amb algun d'allà, i llavors el tiraven muralles avall, patapam! I llavors passen les nenes, aquestes nenes una mica que tenien una mica més de tot, perquè la Vierna els havia ensenyat a llegir i a escriure i el que sigui, i diuen, mira, aquest està així, l'altre està allà, l'altre, quin fàstic, l'altre no sé què. Es trobaven morts, clar, normal. I quan surten del poble també en troben algun.
Bueno, hi havia moltes malalties, hi havia la peste, que també ho parlen, que van assolant intermitentment durant no sé quants segles, però vull dir que era una època molt terrible. Sí, tot i que sembla ser, per les coses que també he llegit, he anat a classe i tal, que hi havia una mica de ressorgiment al segle XI. Tornava l'art grec, les cançons gregorianes, o sigui, per això a l'església s'hi van trobar un mural pintat i tal, perquè començava a sortir una mica això. O sigui, ja no era com alguns segles enrere, ja era una mica més avançadet. Bueno, i de fet era el que és el que... Però clar, era tremendo. Amb els usatges, que podríem dir que és com un inici de la democràcia, intentaven com a mínim que les lleis no fossin tan infames, del que has explicat de les ordalies, de que podien jutjar algú en funció de si et cremaves o no. Clar, allò era molt antic, era dansar els reis gots, els reis godos, que eren uns bèsties. I feien aquestes lleis d'aquesta manera. Aquest home volia fer unes lleis que havia de ser jutjat una persona a davant d'un jurat. Res de posar la mà allà, si et cremes o no et cremes. I llavors, esclar, això ha vingut, que la Mireia diu, allà a Viaductes si eren una mica més tipus càtars, vols dir, els heretges, no? L'altre dia José Luis va dir que heretge vol dir fer el que et dona la gana. O sigui, que ets una persona lliure i fas el que vols. Els heretges, de fet. Que em sembla que és una paraula molt així. I aquest home va anar endavant. Diuen que encara avui en dia el Codi Penal de Barcelona, o sigui, encara hi ha lleis que va fer el Ramon Berenguer I i el Gòfrid Bastons, que vivia a aquesta casa d'aquí davant, encara hi ha algunes lleis que estan vigents de les que va promulgar ell, encara avui en dia. O sigui que va ser un avenç molt important, i tot això de Cervià. Ell venia aquí i era amic del Gòfrid Bastons, i tots dos anaven parlant. D'això jo he derivat altres coses, ja veureu. Una trama de la Vierna, que clar, com que era la filla de l'amo del castell, tenia por d'aquest que li prenguessin el trono, per dir-ho d'alguna manera. I llavors la maltractava, en fi, tota una trama fins al final. Sí, si us sembla bé, que espero que sí, perquè ho faré igualment, llegiré un petit... Això és de quan surten i van... Sí, posem en context. En el seu context, que surten les nenes, diuen, han d'inaugurar aquesta tarda, hem d'anar a inaugurar l'església aquesta d'aquí. Nosaltres sortirem primer a mirar-ho. I clar, no podien sortir d'allà dintre, perquè es podien trobar el que volies. I les nenes no hi volen anar, perquè ell té 3 amigues, ella. Té 2 nenes amigues, més una altra. I s'atreveixen i surten per la muralla, van sortint per anar fora muralla i arribar fins a l'església del monestir. Però a ella li interessa anar a la consagració, les convenç per anar... I les convenç, però també les convenç per una altra cosa, però bueno... Sí, clar, li interessa anar per... Sí. I el que vull jo és arribar a fons dels personatges, no una cosa que va explicant, no una història, tot això, no és un llibre històric, ni és un llibre... No, és una novel·la, el que passa que és en base a uns referents històrics. Sí, que sí, ja poso fets històrics reals, ja ho poso. Sí, perfecte. Doncs llegeixo, De fora, les darreres ombres de matinada es van esvaint suaument. Sembla que el jorn serà clar, si no esdevenen les tenebres, les terribles malaurances provinents de l'esperit maligne dels homes. Cauteloses, les 3 noies avancen pel camí de ronda de la muralla, arrecerades a les parets dels cataus de pedra. No massa allunyat, una difosa ombra grisa s'amaga darrere unes pedres. Algú va sotjant les noies. De sobte, es sent talment com una ràfaga de vent. En un instant s'aturen en sec. D'una revolada, Eulàlia arracona la seva germana contra la paret de la muralla. Ah! Ha estat un crit esgarrifós. Tot seguit, l'impacte.
Algú ha caigut més enllà, precipitant-se al buit. El cos ha passat a frec de la Maria. La pobra respira de pressa, de tan espantada. Ah, m'ha anat d'un trist, afirma Maria esbufegant. Ah, Eulàlia, gràcies. Aquest l'han fotut del tabaix del castell, de la torre més alta. Algú que ha parlat massa. I apa, ara llaparà el terrer. Potser és un home de la host, que l'han enforquillat, i au, penya-segat avall. Els voltors i altres rapinyaires avui quedaran ben farts. No es caldrà anar pels vols de la festa. No et fot? A Vierna no ho veu clar. Pensa que tal vegada hi ha altres raons més soterrades. No sé, Maria. Pot haver estat un amistensat a qui el guaita no ha avisat a temps. L'han sorprès jaient amb una dama convidada. Ja sabeu què vull dir. Aquestes dames dels territoris de l'altre costat. Potser la Garzenda, la Graceta Raimunda o l'Enfanta, o fins i tot sospitaria d'Edelmunda. No sé, totes són amigues de les Caslanes, ja ho sabeu. Tanmateix, aquestes dames ens ensenyen a filar i teixir draps de llit. Són tan amables i somrients que segur que algú les empaita i elles deixen fer. Però no ho acabo d'entendre. Precisament avui? Bé, tant és. Ara hem de marxar de pressa, perquè encara vindrà un guaita i ens preguntarà on anem. Les dues germanes tremolen. Eulàlia encara no està convençuda de què van a fer. Ho veus, a Vierna? Això ens faran a nosaltres. O coses pitjors, vés a saber, si ens enxampen sortint fora vila. No passa res, Eulàlia, ben res. Jo us protegiré de qualsevol mal. Confieu en mi. Sabeu que tothom em coneix al poble. Quan estan arribant a la porta de sortida, algú ha sortit d'un catau. És una dona vella, que les mira de reüll, però reté en veure Vierna. Li fa respecte a la noia, perquè sap qui és. Aquesta em podria fer mal, pensa la vella amb malfiança. Més endavant, Eulàlia quasi ensopega amb el cos d'un home mig estintolat a una vora, amb els ulls esverats. Uf, quina pesta, quin tuf! Qui deu ser aquest? No ho conec. Guiteu, sembla un captaire. És mort. Mireu-li les mans. Les té en carn viua. A Vierna, ho veus? Aquest segur que li han practicat una ordalia. Ai, senyor Déu meu, segur que si ens enxampen a nosaltres també ens faran ficar la mà dins l'olla bullent, sense haver robat ben res. Compadida, s'asserena un xic i espanta les mosques al mort. Maria, ajuda Eulàlia, agafant-la pel braç. Au, va, Eulàlia, sempre ajudes a tothom. No veus que ja ha fet el traspàs d'aquesta vida? I resem perquè no quedem empastades. Val més que no el toquis. Deixa'm, Maria, respon Eulàlia, alliberant el braç que li tenia agafat la seva germana. Vull veure si encara respira. Em fot llàstima. Hem d'ajudar els malalts. La Santa Mare Església Catòlica ens ho mana. A Vierna vol estroncar la situació. Han de donar-se pressa. Tot d'una ha sentit uns moviments que no li agraden. Pressent una sensació estranya, com si algú les estigués observant d'amagat a frec de les parets de Riarencs, entre els matolls espessos, arrenglerats cap al final del camí de ronda. Us ho prego per la mort de Nostre Senyor Jesucrist i pel nou Evangeli de Sant Joan, suplica Vierna. Us dic que avui no podem atendre els morts. No hi ha res a fer per ell. Deixeu el captaire. Fins aquí, però bueno, això és una mostra de la tensió, que a part de la trama principal que hem explicat, del conte i la investigació, hi ha molts moments, ara explicarem també, m'agradaria que m'expliquessis, la Guislan i tal, la Serraïna, però hi ha molts moments de molta tensió per aquesta societat feudal, que els ciutadans no estaven gens protegits, i hi havia robatoris als camins, violacions, i hi ha molta tensió en aquest sentit, a part que en una societat amb esclavitud, alguns ciutadans eren esclaus, com alguns que apareixen en la novel·la. Sí, els deien semilliures, però semilliures, no sé, em sembla que estaven bastant esclavitzats, però els deien que no eren ben bé lliures. Els hi van prendre tot, aquests feudals, clar. Van venir, tenien una lou, una lou és pertanya, en anglès, no? Una petita pertinença. Sí, un terreny. Un terreny, sí, tenien un petit terreny i els hi van prendre tot. I després au a desbrossar camps i tot el que vulguis per sembrar-hi
va sembrar, clar, tot el seu profit, i ells tenien poc. Hi havia gent una mica més així, que estava més a prop d'aquesta gent rica, i els hi portaven l'església, per això, portava carn de quadrúpede, que deien, una cuixa, l'església feia, vull dir, també donava coses, feia el que volia, però donava. I la Vierna, com que tenia que la salva molt, tenia el prior aquest del monestir, l'oncle, que ella és copista de pergamins, ella és copista de pergamins d'un monestir proper d'aquí. I bueno, tenia aquests privilegis i la deixaven fer i llavors ella ajudava la gent, ajudava tot el que podia. I aquestes amigues seves, doncs, inclús les havia ensenyat a llegir i a escriure i una mica perquè tothom, clar. Una vegada trobaven allà a l'Apertús, que jo pensava que no es deia l'Apertús a l'any 1000 i ja es deia l'Apertús, deien una mica en llatí, però ja es deia l'Apertús l'any 1000. I passen per allà, hi ha un hostal amb unes nenes assentades allà amb uns safareig, perquè de les vegades que les havien violat i el que... En fi, que jo crec que si hem de posar una mica les barbaritats que les he posat d'aquella època, jo crec que abans de 15 anys una criatura no ha de llegir aquest llibre. Almenys 15 anys en endavant, perquè, esclar, hi ha alguna cosa una mica, que sí? Pili, que sí? Sí. Ella és professora i acaba de llegir el llibre i almenys 15 anys o així. Sí. Perquè hi ha barbaritats. És que és molt cru, la realitat. És molt dur, que expliques. Molt cru, sí. Hi ha com una cruesa. Una cruesa molt, molt... Però realista. Clar, també hi ha moments macos i de joia. Sí, també hi ha moments macos. Inclús ballen un simulacre de sardana. Quan ve el cavaller del Conflent, vull dir, allà aquí davant del monestir, comencen a... 3 passos amunt, 3 passos avall. Ja començava una mica la sardana. Després també el gorg blau que hi havia al capdavall d'allà, que m'havia dit el meu marit, a baix de tot hi havia un gorg blau, li deien. I allà els faig banyar, allà ve aquell cansat des del Conflent, no sé què, i es fiquen allà dintre, les noies també. Vull dir, hi ha moments de divertiment, també. No, i que també hi havia moltes coses que potser es gaudien més, no? Evidentment l'aquí i l'ara no tenien aquest problema. Ballaven molt, feien rodones, feien aquelarre, que deien com una cosa com bruixes, i diu que donaven voltes allà al costat inclús dels cementiris. No sé quin atractiu tenia els cementiris, però començaven a donar voltes al costat del cementiri, allà ballar, saps? Vull dir, no, hi ha moments de tot. Vull dir, jo he intentat, a veure, què tenim aquí, doncs... També hi havia un punt molt de la lleialtat, un altre món que també toques, que és un personatge representat en un personatge, que és el cavaller Garó. També parles una mica d'aquest món de cavallers, d'aquesta fidelitat eterna que tenien algunes persones i aquests cavallers per un ideal o una missió i deixar la vida, no? Com et vas inspirar amb el cavaller Garó, que és un personatge molt important? Molt important, sí, és el cavaller de justícia. Ell havia de protegir a la gent, tenia l'obligació de protegir a les dones i els infants, sobretot. Sí, el cavaller era molt interessant, sí, molt bé. Però és que si no direm tot... Sí, el cavaller Gueró bé. Jo faig venir el cavaller Gueró Cervià. M'agradaria que hagués vingut, t'ho juro. Mitja enamorada del cavaller Gueró. No és igual. Bueno, que abans el territori era el que tu deies, no? Era igual. Frontera que Catalunya Nord formava... Aquí a Besalú hi ha un lletguero que diu que baixaven del Canigó un matí, des del Canigó baixaven pel bosc fins a Besalú, en un matí. I jo al cavaller Gueró almenys li faig que s'aixequi a les 6 del matí i arriba aquí amb les noies, que és al migdia, quan parla amb les noies. Però també para. Però també para primer. Oh, mira que viu ell, para a l'hostal aquell dels voltors, on hi ha les noies assegudes al safareig per refrescar-se. Que allà passava de tot, clar. Ara passava una amb la carreta que venia de Roma, ara passava l'altra. Mira, jo vaig anar amb un professor d'història medieval que va dir que la cosa anava 20 vegades a la nit. I jo no em vaig atrevir a posar 20 vegades, perquè vaig dir que el noi està sonat, i vaig posar 10. Pili, he posat 10, que em va semblar que era horrible, però bueno, vaig posar 10. I jo vaig per això, pobreta, les poso allà al safareig a refrescar, allà una bona estona, perquè...
Bones noies, el cavaller Guerau li sap molt de greu, perquè són molt innocents. I elles són, això que m'havies de preguntar també, al principi de catalans, o sigui, a veure. Sí. Elles, com que no saben res, diuen, jo soc Elisenda la Càtal, Catalunya, es feia amb H, Càtal, amb H, amb un H, i a vegades ja en comptes de dir Catalunya deien Càtal, no? Jo soc no sé què la Càtal, i estan allà innocentment. I el cavaller aquest, que és molt la llei i la justícia, li sap molt greu. I diu, s'han de fer escoles, perquè no només la gent que té privilegis va a l'escola, perquè només anaven els privilegiats, el que saben, eren oblats, que li deien, els privilegiats. No, ha d'anar tothom a l'escola. Clar, veu aquelles noies, pobretes, que es pensen... Bueno, perquè a més no era el seu ofici. El seu ofici és, després d'això encara hem d'anar a dalt a fregar les cadires, a fregar no sé què, a pelar naps, a fer l'escudella. O sigui que els feien fer coses de la casa i coses per la nit. Això és una escena... Sí, aquesta me la vaig inventar jo, evidentment, però és que si no és viable, si no és versemblant, o sigui, sobretot el Martí Gironell, no és per dir-ho, però em va dir moltes vegades, com t'ho has fet perquè sigui versemblant? Això la setmana de tu hi eres, i el teu marit. M'ho va dir 3 o 4 vegades, home, doncs jo fer-ho versemblant, doncs mira, dec tenir el cap una mica gran, que el tinc, i allà m'aixecant i estudiant i llegint aquest, no sé si hi ha 20 llibres d'aquells gruixuts que... Bueno, la bibliografia, i darrere de tot hi ha, bueno, tremendo. Esclar, és que per trobar alguna cosa... Clar, jo volia trobar, és com li he dit abans a un noi, de per aquí l'Ajuntament, no sé si és aquell noi, que li he dit, és com un pou que feien aquí, quan jo era petita, bueno, ja estaven fets, però bueno, que rasques fins que surti aigua. Doncs jo vinc allà a rascar a veure que em surti una cosa versemblant bé, que senti una cosa possible. Sí, bueno, és que el tema de les amb una cosa em vaig passar una mica, amb això de que tiren la destral i el cervell, no sé què, i després es mengen el cervell. Això sí que m'he passat una mica, perquè m'ho va dir un company, però és que havien vingut els vikingos de dalt, no sé si venien, dic que són russos aquests, diu no, són els vikingos que venien de la part de dalt de la neu, els vikingos de dalt de tot d'Europa, i ho fa una destral, bomba, i llavors xuclaven, que bo, el que l'ha matat és aquell que s'emporta el cervell. Home, doncs era molt possible, perquè... I molt afamats que estaven, que a més estava prohibit la caça major. La caça major estava prohibida, també hi ha una escena d'això que també és que... Cacen un cèrvol i amb la gana que tenen, jo crec que es fotrien tots. Un cèrvol, és que fan les noies. Anem-hi, clar, i la Vierna, que sap que la seva mare l'ha avisat que com els homes mengen bé, que no sé què, bueno, potser les dones també, i la Vierna l'ha avisat i no baixem aquí perquè, clar... Clar, hi ha tots aquells... Bueno. En fi, que hi ha moments molt també divertits i que fan pensar i... Bueno, en fi... I a tu t'agradaria viatjar-hi aquesta època, si poguessis? Sí, però no sé com fer-ho per a quedar amagada i que no m'enganxin. Perquè, a veure, és que allà, és que el que diu em van dir, la correctora, em va dir, home, Alicia, pàgines enrere has dit que quedaran el dia de la consagració, quedaran aquí davant del monestir i es veuran la Vierna i el diaca, i ara m'estàs dient que la Vierna amb 4 noies i el diaca amb 4 nois. O sigui, pensava ja que, bueno, home, és que no podien anar sols. Si la Ifigènia quan va sola, què li passa? La Viola ni la gent havia d'anar, quan sortia fora muralla, per això l'abat Oliva va fer allò a la Pau i Treva, perquè clar, bueno, això era el dia de setge, però molt era també perquè la gent es recollís al costat de les esglésies, no? Que estiguessin una mica més protegits. La Sagrera, no? Sí, exacte. La Pau i Treva, sí. Bueno, ja una mica ja ho has dit això perquè... No, t'ho pregunten coses, Sí, bueno, no vas sola, Perquè jo quan començo a parlar de la Clar, tu parles. Ja ho saps tu, Rosa Maria, que sempre... Clar. No, una mica ja ho has parlat, que hi ha com una afirmació que potent, no? Que és una mica els primers catalans... O sigui, dona la sensació que és una època de transició, una època bisagra, una època important. No és que sigui l'any exacte en què de cop es va generar aquesta idea a Catalunya, és un procés, òbviament, no? O sigui que ja venia de quan van perdre, allò que m'has dit, del 985, el Mansur. O sigui, quan el Mansur, aquestes senyores professores ho saben bé,
O sigui, a partir d'aquell moment que l'Almansur va pujar allà des de Còrdova i els va cremar tot, van dir, sí, ara jo, els francs, que no deien francesos, deien francs, ja no en vull saber res. A partir d'ara és Catalunya, això. O li direm Catalunya. Però clar, del 985 al 1053, llavors no és com ara, que anem al minutet tots, no. Anava tot molt lent, molt lent. L'editor ha arribat, l'editor. I clar, anava tot molt lent, que jo m'he atrevit que m'han dit que està bé, que la gent, molts sabien que eren catalans, però tothom no, Per exemple, les noies aquestes de Portús no, i altra gent tampoc, la gent no estava per aquestes coses, pobres, estaven per tenir un foc i per poder anar al matí d'allò, al darrere, al destrarer, anar traient herbes per poder sembrar, no? Nenes jovenetes. Doncs jo crec que sí, van ser els principis dels primers catalans. Va dir això el comte Borrell II, i era el 985, ara arribàvem l'any 1000. Però la gent començava a tenir consciència al 1000 alguna cosa, deixem-ho estar, al 1035 o així. Sí, ja sabien, no sabien que la paraula que era una nació, però sabien que pertanyien a un altre, aquells són els francs, aquells d'allà, i nosaltres aquí som els catalans. Però jo m'he atrevit i m'han dit els professors que està bé. És un procés, però que realment és una època de canvi. És una època de canvi. O sigui que els que van venir aquí a Monestiquet a inaugurar l'església són els passats nostres, eren catalans ja. Ja eren catalans. També hi havia una barreja aquí de cultures. També hi havia una barreja de cultures, sobretot els sarraïns molt, que un personatge que no pensava que tingués tant protagonisme, i no ho pensava, no és que tingui jo res contra, i m'ha sortit una noia sarraïna amb un protagonisme brutal, que sí? Sí, home, la història de la Guisland també és molt potent, no? Sí, molt potent, com l'adopta... Venia, el Sunyer Llobet la va agafar amb una de les batalletes que teníem a l'Uc d'Empúries, la va portar amb una barca per tot aquell Ter, des d'allà fins aquí. La nena era petita, tenia por, i és la gran amiga de Berna. I salva a Berna, aquesta nena. O sigui que té un protagonisme, sí, Déu-n'hi-do. No és ella total, però Déu-n'hi-do. Perquè, clar, l'estimava, i la Berna li diu de tot, perquè explica la seva vida allà com aquell, i ella allà callada, i al final... Mira, jo he de confessar que al final jo no sabia què li havíem de dir al cavaller per salvar la situació. I llavors m'ho va dir Guisland, allò que estàs escrivint, estàs concentrant, i la noia sarraïna m'ho diu. Has de fer això. Sí, aquesta teoria també és molt bona, això que sempre dius que els personatges et parlen, que tothom es queda una mica flipant. El personatge et parla, que la gent es queda parat. Si et concentres molt, un personatge et parla. Ara, clar, si després estàs així, és una altra cosa, Vas trobant... I després tens un acobliment d'acord, ja... A veure... No, és molt esforçat, Jo considero dignes totes les feines del món, totes. Però aquesta també ho és, Jo dignes totes. Jo quan anava a l'escola deien és que el pare d'aquella nena és escombriaire, i la senyoreta, jo no ho deia, per dir-ho, però no ho deia. I va dir, a veure, tothom, totes les feines són dignes igual. Si el pare és escombriaire, com si és una prostituta, com si és una persona, el que sigui, no en parlem ja, el camp i tot això és tremendo. I aquella gent que van haver de desbrossar tot, aquella gent jove, per poder sembrar coses, és que és admirable això. I escriure una cosa que s'hi sembli, jo només m'ha dit que s'hi sembla, jo m'agradaria que fos... He estat molt temps, molt temps. Perquè clar, anaves a un lloc i veies, mira, això em quadra amb allò, l'altre amb l'altre, sobretot Cuixà. Encara aquest diumenge, Cuixà al monestir. Encara aquest diumenge, amb aquell noi que tenim la fotografia, que és el Francesc, que estem tu a darrere i nosaltres... Aquest diumenge, vaig sortir amb aquest noi i em va fer una mica de crítica del d'allò. I, ara què anava a dir? Aquest noi, el Francesc, no? Algú que vas trobar, alguna informació de Cuixà? Sí, de Cuixà. I em va dir, de Cuixà, parlàvem de Cuixà, i em va dir, Alicia, amb aquesta escena de Cuixà, el Francesc, s'engà això,
diu, aquesta escena de Cuixà està molt misteriós. Dic, però Francesc, és les 6 del matí, entres al claustre d'un monestir a demanar explicacions a l'abat per què volen matar el Ramon Berenguer. Home, estan tots allà amagats, avisats, i hi ha carreus allà que es mou, un carreu que es mou, una d'allò, allà tots mirant allà. O sigui, com vols? És que ho és així, perquè jo vaig anar in situ, vaig anar-hi una vegada, i és veritablement misteriós allò. Bueno, almenys el dia que vaig anar jo sí. I va dir, és que és molt d'allò, és que ho és. I llavors baixes amb una cripta, la cripta del Pessebre, que és allà on parla amb l'abat, i surt l'abat allà mig dormit i tot allò que parlen, doncs, esclar, és molt misteriós. M'està que els monestirs, les esglésies romàniques transmeten... Però aquell moment, a les 6 del matí, Cuixà, i vam anar aviat aquell dia, recordo, I llavors, quan ell agafa el cavall i va cap a l'Empordà, a veure, totes aquelles imatges que poso allà al llibre, les vaig veure. Allò que va veient i va avançant i veu el Canigó, saps? Vas fer el recorregut, no? Sí, aquell recorregut que fa el cavaller. Una altra cosa que també és interessant d'escriure, que tu també fas, és com, a part dels llibres, de documentar-se amb bibliografia, és sobre el terreny, no? Que també parles també hi ha sobre el terreny. Del castell, del passadís que vas trobar en el carrer de la Muralla que puja de la Sabriana, coses que et van coincidint, de dir, home, segur que hi havia un passadís secret del castell al poble. A veure, jo sempre si trobo subterranis, perquè les nenes les faig passar per dos, tres, esclar, com que han sortit, després no poden tornar per la porta principal de l'entrada, perquè hi ha les guàrdies allà, que és el dia de la consagració, i aquí no passa ni Déu. Llavors, esclar, donen la volta. I un dia el meu marit i jo anant cap allà, cap a Reset, amunt, un carrer que hi ha amunt, el Lluís va fer així, va apartar unes branques, unes d'allò, no sé quantos allà, diu, vam passar per aquí. I jo miro amunt i recte aquell forat al castell de Cervià. I llavors el Lluís va dir, sí, vam passar per aquí, és cert. O sigui que la novel·la... Hi ha algú que també m'ha dit, no, el José Luis, el professor José Luis aquest, el Soler, va dir, és que ha passat això, ha passat. Home, a veure, s'han passat moltes coses que poso allà, però esclar, també anaven pels soterranis aquest també, s'amagaven i sortien i tot el que vulguis. I aquests pobles medievals, n'hi ha molts de forats d'aquests, n'hi ha segur, bueno, per tots, hi ha molts pobles, necessitaven sortides i passadissos secrets i passadissos secrets i el que vulguis. Escapar en cas de setge. Això també sí. Aquella aventura de que les nenes van passant per les galeries, a la Laia, la meva filla Laia, la gran, diu, allò em va agradar molt, mama, allò de que bumba, baixen les rates, no sé què, per aquí, no sé quantos, no podien respirar, A la meva filla li va agradar molt. Però també li va agradar molt al final. Al final no ho vull dir, però al final li va agradar molt. Bueno, la culminació està aquí, el monestir, és el moment climàtic, a la consagració, que ve tothom i és el clímax, no? Sí, entren tots per aquí a la porta de l'església del monestir, va entrant també el bisbe de Girona, va entrant l'Ermesenda, va entrant el Ramon, va entrant la Vierna, la seva mare, la seva àvia Ifigènia, tota la gent del poble entraven, van venir per la consagració de l'església aquesta. I després, anys més tard, o no sé quants, això no ho sé, van fer el monestir. O sigui, el claustre aquest i tot això... El claustre va ser de posterior, sí. Bueno, jo crec que per concluir, ja us hem fet una idea... No volem pas de llegir-la. Clar, ja us hem explicat molt, si no, no el llegireu. Per això, perquè us quedeu una mica amb una idea. Jo no vull ajudar. O sigui, el José Luis va dir, és que la Vierna acaba bé, no, el tema? Dic, sí, acaba bé. Diu, vol fer el bé, aquesta noia vol fer el bé. Home, és que si no hi hagués algú que volgués fer el bé, poc aniríem amb sabates, continuaríem anant, o aquí diuen sabates o no menjaríem, o sigui, algú ha de fer una mica el bé. Que llavors que hi ha gent que s'aprofita, o gent que és més egoista, o gent que... Mira, un problema seu, no sé com dir-ho, però hi ha gent que no, que vol avançar i vol... I es van fer escoles, i els càters, aquests càters que són tan importants que no n'hem parlat gaire, aquests de la nova religió, que ells eren els purs de Crist, que deien que no hi havia d'haver relacions sexuals, que no s'havia de menjar carn,
Això de relacions socials, jo li vaig dir a un professor, li vaig dir, escolti, però com ho crec això? El que pot ser és que no sigui com a vici, que no volien ni que tinguessin les zones. No, perquè només volien coses, tot el que havia sigut procreat, els animals tampoc, només menjaven peix. Però els peix també, els ous dels peix també, no sé m'entens. Bueno, en fi, sí, bueno, la nostra idea era que es quedés una mica amb l'aroma d'aquesta aventura, tot i que també és una història de personatges, íntima, i esperem... Entres al personatge, el problema que té un, el problema que té l'altre, el problema que té la Vierna, perquè la Vierna també té un problema molt gros, o sigui, tot entres com una novel·la normal, o sigui, que dir que és una novel·la històrica, bueno, és una novel·la basat en coses històriques. Però no... una pregunta o un comentari que no l'heu llegit, això és interessant. Heu dit com es divertia aquell temps, heu parlat. Sí. Tinc entès que la màxima diversió d'aquell temps era anar a la plaça pública a veure com cremaven els heretjos, o més tard, com mataven els heretges. Sí. Però jo tenia entès que això la Inquisició havia començat el 1500 per els Reis Catòlics. I surt que l'any 1000 ja ho feia. No. Bueno, cremar no surt de cremar. No, sí, ja la novel·la surt. L'any 1035, que hi ha a la regió de la Xampanya, està documentat que van cremar un heretge. A l'any 1035 ja van cremar un heretge. La Inquisició ja va ser 1200 i tot això. Va ser molt més la Inquisició famosa, que mataven a tothom i tal. Però l'any 1035 està documentat. Una persona que va passar per allà i va anar a veure xampany, perquè la regió de la Xampanya, una càtedra de xampany, hi havia "nosaltres estem amb vosaltres", referint-se a aquests càters que eren més humanistes. Que és un personatge real que surt, sí, al principi és un personatge real. Va anar més amb els segles posteriors, però bueno, el salvatgisme ja s'estilava. Sí, va anar més, sí, completament d'acord. Però al principi hi ha el 1035 que surt aquí només hi ha el 1035 i després tot l'altre és el 1053. Tot l'altre novel·la és el 1053. Sí. Bueno, els éssers humans som... Si no el condueixes, la cosa, la foscor, està allà. El que passa és que després la podem conduir amb l'educació, amb tot, però clar, també hi ha la part fosca. No, és clar que sabem tots els càters que són 1200 alguna i tal, però el 1035 a Leotard el van cremar a la regió de la Xampanya, a la foguera. També ho va preguntar la correctora, això, que a mi a Wikipedia surt que es va suïcidar. Escolta, maca, jo a Wikipedia no ho miro, ni aquest ni l'altre llibre. Hi ha errors, sí. Poder alguna cosa que està bé, no sé, però jo no miro Wikipedia, jo miro el professor Jordi Ventura de la Universitat de Barcelona, que és el primer, el pioner d'això, que va escriure, aquest és el primer que he llegit, que és el rei Pere, el Pere el catòlic, el de l'any 1200 ja, de la batalla de Moret, i Simó de Montfort, el Jordi Ventura, que és el primer, que al final ha sortit aquí la bibliografia, ha sortit l'últim. Per ordre del que sigui, a l'Òscar li ha sortit l'últim. Molt bé. Bueno, sí, aquí tenim bibliografia. Si no, pregunta més coses, també si vols. No, si algú volia comentar com ha fet el Jordi. Com ha fet el Jordi, sí. No, és veritat, Jordi, sí, 1200 és més... Sí, com va matar. Sí, però llavors ja era... Ui, nens, nenes i mares i tot. No, però aquí estem al 1053. A 1053... A mi m'ho han dit els professors i els historiadors que van cremar 1035, ja van cremar, i comença el llibre així. Jo no volia posar el 1035, volia posar només el 1053, a Cervià, el que passava, i que van inaugurar l'església, consagrar. Però el marit de la Mireia em va dir, bueno, és que m'estàs parlant aquí d'un letard, que és molt interessant, el teu marit em va dir, posa-li, dic, home, és que em costarà molt fer això, que cremen, és que va costar molt això, Dic, em costarà, no m'he de dir-ho, que em costen les coses, mira. Em va costar molt, i vaig fer aquest el 1035. Bueno, perquè ho posava després, perquè ella ho posava felicitar. Ell ho posava escrit, no veies el que diu, no, fes el flashback, com si diguéssim, i veu in situ com era allò, perquè clar, el fill ho veu i queda traumatitzat, i després engega coses, això, llavors hi ha coses que s'han de veure, no? Només el 1035 i a continuació no, tot és Cervià, però Cervià, molt bé,
Bueno, Cervià i una mica, bueno, quan el cavaller aquest ve d'allà dalt de Rià, del poble aquell, del Conflent. Sí. I passa per aquesta frontera tan especial que existia, segur. I anaven en carreta. Venien de Roma en carreta, perquè anaven molt millor en carreta que en cavall, perquè venien de molt lluny. I mules blanques, perquè eren més fortes que les negres. I anaven rapats, segur, perquè una vegada a Roma jo vaig veure una estàtua i el Lluís diu, què fas? Dic, estic mirant la cara de les estàtues. I em vaig passar allà a Roma i em mirava a veure quina cara fotien, si la feien cara de pena, si la fotien no sé què, si anaven rapats, si no anaven rapats. I d'allà vaig treure la deducció que molts anaven rapats, bueno, vas traient de... El meu pare sempre deia, els escriptors treuen de l'exterior, clar, és que clar, veus una cadira, veus... Hi ha gent que diu que s'inspira, a mi inspirar-me no... Bueno, potser se li pot dir inspiració això, però no sé. A mi m'agrada veure-ho i jo deduir veure què. Sí, es pot dir de moltes maneres. No, jo és que volia felicitar-la perquè l'altra vegada que La Pili té alguna cosa a dir, la professora? Sí. Si tu l'has llegit, tu saps? Sí, no, m'ha agradat molt, ja t'ho he dit abans. T'ha agradat molt, gràcies, Pili. I veure la bibliografia, tot el que t'has estat llegint durant aquests 7 anys, que jo t'he anat veient allà a la plaça Lesser. Sí, la senyora... Em va veure que jo anava a la plaça Lesser. Sí, la biblioteca. Surt un dia de la biblioteca amb la cartera aquí, més morta que viva, em poso la parada d'autobús i em diu, hola, Alicia! I era la senyora Garriga. Ens hem vist més d'una vegada. Sí, més d'una vegada, però bueno. I dic, és que estic fent una vegada medieval. I va dir, i ara la vaig trucar, al final diu, és aquella encara? Dic, sí, Pili, és aquella encara. L'he acabat, ja l'he acabat. I el senyor... Que és una època... El senyor Emilio Oliver és la persona que quan jo vaig fer, de lluny de la ciutat, vaig fer l'esborrany aquest, ell me'l va... com es diu? Ell me'l va fer la fotocòpia i enquadernar ell. Bueno, perquè això era un capítol de lluny de la ciutat, després vas decidir fer la novel·la, no? Sí. Era un capítol de quan passaven per allà... Sí, perquè a veure, lluny de la ciutat passaven, o sigui, eren de l'apotecària, no sé, al costat del monestir, els meus avis, bueno, jo com que explico el de la ciutat, a sembrar i a collir, no sé què. I jo, altra vegada al monestir aquí, escolta, és que jo vull saber coses d'aquest monestir, home, a veure. Ja t'he dit, llavors vaig fer no sé quines pàgines que el senyor Oliver em va d'allò, 50 pàgines, no sé quan hi ha, de Vierna, ja és a Vierna això, és el començament, quan surten per anar a veure l'església nova, simplement això. I d'això ha sortit després això. 300 pàgines. I la Pepi, la seva senyora, va dir ja sé, aquelles noies que van a Amunt i Avall. Sí, aquelles noies que van a Amunt i Avall tenen raó. Però ara, Déu-n'hi-do l'Amunt i Avall que van, perquè hi ha més coses. No he acabat d'explicar què volia dir. Ai, perdona, digues. Ens vam trobar allà, sí. Que després de llegir el llibre, tenia moltíssimes ganes de venir a veure on s'havia passat tota aquesta història, perquè Cervià no el coneixia. I m'ha encantat, perquè he tornat a reviure moltes coses del llibre i m'ha agradat molt. El veure, no? Has visitat... Veure-ho, clar. També hi ha el castell allà... A més, ho has fet d'una manera molt poètica, hi ha moments molt poètics, m'encanten, i a part que té una... Cinematogràficament podria ser una pel·lícula. Sí, havia dit, a veure, senyor... Perquè ho fas en blocs, però està molt bé perquè els blocs que fas són pocs, són llargs, però són pocs, però que tenen, diguem, un acabament i un final, no? O un principi i un final. I s'enganxa amb l'altre bloc i no ho saps. Però quan ja estàs llegint l'altre segon bloc... Ja te'n dones compte que s'enganxes a l'altre. Sí, que és fantàstic, la veritat. M'ho he passat molt bé. Gràcies. Que bé, això sempre ens fa il·lusió, no? D'escoltar quan fas alguna cosa, la veritat. Sí. És així, digue-li ego, però... I si a sobre hi ha coses, doncs, fets històrics i hi ha personatges reals, això m'encanta perquè has fet una novel·la sense... que pot passar moltes coses, però sense canviar la realitat. Perquè segons que hagués passat al final, doncs hagués canviat la història. No es pot, jo no diré... Però està molt bé, perquè ningú se n'adona. Està molt bé. No, vas seguint la història, va dir exactament el José Luis Soler, va dir el mateix que estàs dient. O sigui, podeu anar seguint perquè
és ben bé, vull dir, jo no canvio la història. I sé que l'has patit molt aquest llibre, però també t'ho has passat molt bé, perquè veig que estàs ara... Això no ho reconeix. No ho reconeix. Això és com un fill que tens un mal embaràs, no? No, però ja està, l'embaràs Però no al està. final dius, ai, que bé! Doncs això ha sigut ben bé la satisfacció de compartir. Un dia l'editor va dir, és que els escriptors voleu compartir. Doncs sí, jo vull compartir. La meva il·lusió és que la gent ho passi bé i que, bueno, no sé, que estiguin bé i es distreguin. I per això li dedico als meus nets. La primera paraula que dic perquè es distraieu, primer per distreure i després perquè comprenguin el valor dels grans ideals, perquè n'hi ha aquí d'ideals, perquè gràcies a aquests ideals que tenim la majoria anem avançant. Hem anat avançant, hi ha coses que estan malament, ja ho sé, però moltes coses que hem avançat, no estem com llavors, clar. I són els inicis també del feminisme, està molt bé. Sí. El feminisme? Jo? Sí, del feminisme no, però sí, perquè en el fons, vull dir, al final la protagonista és una noia que pren la iniciativa. Però ja hi ha homes també, Les beceroles, no? Sí. Ja sé que tu no en parles d'això, però... No, com de rerefons, sí, també és una bona lectura. Què vol dir? Bueno, que la protagonista és una noia que pren la iniciativa en un món, evidentment, Bueno, té una iniciativa perquè té la sort que el seu pare està embobat amb la serventa. I llavors la criatura que té li deixa fer tot el que vulgui. Vés allà, vés cap allà, té poder aquella noia. És que al tenir poder... No treguis mèrit a la Berna, com a ella mateixa. No, però també va dir que José Luis, el professor, va dir però ella també té mèrits propis de voler ajudar, i fa pena que nenes pobretes i primetes i no sé què arribin allà i diguin estic mig morta, com la Maria, que és una nena joveneta, o l'Eulàlia, que és més catòlica, però... En fi. Bueno, doncs donarem per finalitzada, no? Que la gent ja porta aquí... No, si algú vol fer alguna pregunta, o alguna altra senyora o senyor... No sé què explicar més, perquè clar... Has explicat molt. És que has explicat moltíssimes coses, He fet spoiler, no? No. He explicat molt, ja. A més, després a vegades no te'n recordes, vas llegint i... Bueno, si te llegeixes aquesta nit, potser sí. Però si llegeixes d'aquí 2 setmanes ja... No, a mi em passa, A mi m'ha passat. Amb l'altre que vam fer a la Ona, també va semblar que feia una mica d'espoiler. A la Ona vaig passar una mica amb el José Luis, vaig explicar coses, i després la gent deia, ai, doncs a mi no m'ha semblat que explicaves que feies coses spoiler. No. A mi encara ara em dóna més ganes d'agafar el llibre i llegir-lo. Clar, aquesta és la idea. La gent és amable. És que clar, com que els hi dius coses això, del safreig i de la mula i tot això, i les mules blanques i tot això, doncs hi ha altres coses poden dir també, però llavors ja ho expliques molt, Bueno, hi ha un protagonisme terrible, no sé si hi ha la Malika, no sé si és, no ho sé, la noia de Raset. No, de Sant Jordi. Perquè és Gisland, bueno, és Gisland. Et vas inspirar amb la Malika? No, la Malika és la serventa del Gueró. Ah, és veritat. La Malika és la serventa que mira allà, a veure, escolta, tal. No, la Gisland és un personatge... Bueno, és un nom sarraí. Doncs res, moltes gràcies per estar aquí i per acompanyar-nos. I res, si voleu comprar el llibre, doncs perfecte, si no també. No us posarem en una llista negra. Posarem a la marrón, però a la negra no. No, res de llistes negres. I el fet d'estar aquí ja és molt d'agrair. I tant. És molt d'agrair a tothom i molt bé. Sí, gràcies. Moltes gràcies. Gràcies.